La falta d'espais segurs i de referents propers ens porten a idealitzar la ciutat i a voler fugir d'on hem crescut, tot veient els nostres pobles com un lloc on no poder ser lesbianes lliurement. Ser lesbiana als pobles del Baix Penedès és un acte de rebel·lió. Existir i expressar-se com a tal implica trencar amb l'heteronormativitat del món rural. La dona del senyor de la carnisseria, la que està al carrer del centre, allà al costat de la plaça... Al costat de la plaça, al costat de l'església? Que no sé què m'estàs dient. Sí, home, sí, la meva veïna. Ah, la veïna! Pues haver començat per allà, home. Doncs mira, l'altre dia et pots creure... És que no... Saps la filla del que es recapta? Oh, i tant, i tant. Vale. Pues la vaig veure Més donant-se... formosa, La vaig veure donant-se un petó amb una altra noia. Aquí al poble. L'altra noia vivia al costat de l'església. Saps la noia aquella? Clar. Doncs estaven donant un petó. I així, pel carrer, tranquil·la, saps? Mare de Déu, senyor, aquest jovent d'avui en dia, I mira que semblava una mossa assenyada, Sí, jo vaig dir jo. Oh, i tant, és de bona família, tu. Jo no entenc, pobra família, t'ho dic en sèrio. Jo no entenc com poden viure amb això. Que Déu els perdoni. Sí, això sí, però tampoc no correix tant, No, jo... Tu, fa dies, que no veiem aquelles dues mosses, aquelles dues amigues? Home, ara el que estic veient molt és que la gent modernita, així, per dir-ho d'alguna manera, se'n va a Barcelona. Ara estan tots allà. Ai, redéu, senyor. I tant, aquest jovent s'ajunta, entre ells. Formen comunes, hippies o alguna així, no sé. Senyor, calla. Quedar-nos al poble suposa aguantar mirades i comentaris fora de lloc, d'entre altres formes de violència, clar. Però alhora ens sentim amb l'obligació de generar aquest espai de transformació social tan necessari i inexistent fins ara. Si algún día, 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 Ei, dones, què passaria si un dia s'alçarem? Si trencarem els barrots, si plenarem les garrafes, els deixaríem a tots plegant garrofes, que ja és hora que deixen de manar, que la igualtat és una cosa que no cal demanar, que és pa cagar.